Parlant del tema d'avui, no? Per exemple, però com veureu sí que té un cert sentit. No, lògicament no parlaré només com a científic, sinó també com a persona que em preocupen aquests temes. Però, com veureu, hi ha una connexió, com suposo que moltes de vosaltres i molts de vosaltres sabeu, hi ha una connexió entre coses com poden ser el clima o altres qüestions del medi ambient global o els recursos i la qüestió del tracte que es fa als animals, especialment en un capítol que és molt important quantitativament, no? Pel que fa als animals que d'alguna manera estan sota el nostre domini, com és la qüestió de l'alimentació. Clar, hi ha molta gent que hi ha gent que es fa vegetariana o vegana per qüestions d'ètica amb animals d'altres espècies, per qüestions de salut, però bé, també existeix el sector, que ara veurem fins a quin punt té sentit o no, que s'hi fa per qüestions que tenen més a veure amb això, amb medi ambient, fins i tot amb solidaritat amb altres humans, no? Perquè, clar, aquí, per exemple, definien l'especisme com un biaix a favor de la nostra espècie i en contra d'altres espècies, però en realitat algunes d'aquestes conductes especistes al final doncs, també són una agressió molt forta contra altres membres de la nostra pròpia espècie, no? Via la connexió recursos, via la connexió medi ambient. I bé, això és una mica el que entrarem ara. Llavors, clar, i d'aquesta manera es pot veure que qualsevol persona que es faci vegana, que es faci vegetariana, simplement que redueixi el consum d'aliments animals, doncs, clar, està fent una passa així bastant important, diguem, de pionera, no? Cap a unes transformacions doncs, que no només són beneficioses per la gran quantitat d'animals que estan formant part d'aquest sistema de producció d'aliments, sinó fins i tot per la nostra pròpia espècie. Bé, quan es parla de vegetarianisme, veganisme, aquestes coses, doncs moltes vegades, així persones que mengen carn, un dels primers arguments així improvisats que se'ls acudeix és dir, però si deixem de menjar carn, doncs com ens ho farem amb la fam que hi ha al món perquè tothom pugui menjar i això, no? I això pot ser una cosa només que ens plantegem així, 4 persones de països rics, però com pot ser això i tal? Doncs bé, si en lloc de parlar, com acostuma a ser el cas de manera desinformada, només per aferrar-se amb alguna cosa per argumentar es mira una mica més les dades, doncs es poden veure coses com aquesta. Aquí teniu una relació entre la renda per càpita i el consum de carn per càpita. Clarament es veu que, en línia general, els països més rics mengem molta més carn per càpita que no països que tenen ingressos més baixos, no? És a dir, que realment els consums de carn com els i de productes animals en general, com els que aquí veiem normals, en realitat no és el tipus d'alimentació que tenen a molts altres països del món i que es quedarien sense si ens féssim vegetarians, sinó que clarament és una alimentació de luxe. Fixeu-vos, l'estat espanyol, a més, és dels que està en posicions més destacades com a sobreconsum de carn, no? A més, això tampoc és una cosa que hagi estat sempre així, no? Si realment aquesta relació amb els ingressos per càpita, que és ara que els tenim, està clara, perquè si ens anem unes quantes generacions enrere, doncs també ens aniríem desplaçant per aquesta línia cap a aquest núvol de punts que hi ha al començament a la part dels ingressos més baixos, no? És a dir, realment els nostres besavis no menjaven ni molt menys la quantitat de productes animals que es mengen ara. O sigui que també, tot i que hi ha una barrera cultural molt forta per menjar menys productes animals, no és per la nostra cultura tradicional, que no era pas de menjar tanta quantitat de productes animals, sinó que és una cosa que ha sorgit amb les circumstàncies actuals, no? S'ha de dir que fins i tot vegetarianisme ètic, diguem, és a dir, no per manca de recursos, sinó per respecte a altres formes de vida, doncs segurament que el país on hi ha més quantitat és a l'Índia, que està aquí al baix de tot del PIB per càpita també. O sigui que clarament no és una cosa només de rics que ens flipem aquí tancats a les ciutats amb aquestes coses, no? Clar, en general, com veieu, a part de la gent que pugui ser vegetariana a l'Índia i a alguns altres llocs, el consum tampoc arriba a ser zero i aquí tampoc era zero. Era molt més baix que el que tenim ara i aquí, però no era zero. I això, doncs, podia ser discutible des del punt de vista respecte a altres espècies, però des del punt de vista humà doncs, sí que tenia sentit, no? Perquè era una manera d'aprofitar recursos que no es podien consumir directament, doncs hi havia animals que sí que es podien consumir i es podien transformar en una forma d'aliment que sí que era aprofitable. Clar, actualment aquesta pujada tan gran del consum d'aliments animals doncs, no s'ha fet seguint la mateixa lògica, sinó fent servir directament producció agrícola que sí que podrien consumir directament. I el per què això va lligat
només en una minoria de països que tenim ingressos més alts, doncs és pel mateix raonament que fa temps que es va popularitzar dintre de l'ecologia acadèmica a través d'aquest llibre, perquè les feres són escasses. O sigui, és el mateix motiu perquè en els ecosistemes naturals hi ha molt pocs tigres com aquest i hi ha una gran quantitat de gaseles o de cérvols o el que sigui en comparació. Que és que a cada passa de la cadena tròfica es perd energia, es perd molta energia. O sigui, és termodinàmica pura, que quan més amunt estàs en la cadena tròfica, en la piràmide tròfica, doncs molt més restringit està la màxima població que es pot sostenir allà per una qüestió això, perquè en totes les passes prèvies de cada animal o cada ésser viu que ha anat menjant així, l'animal que està per sota en la cadena tròfica s'ha anat perdent energia. Llavors, clar, aquí com deia, actualment per poder tenir aquest sobreconsum d'animals es fa a base en gran part a base d'agricultura, perquè produeix pinso, o sigui, ni més ni menys que una tercera part de la superfície agrícola, de la superfície conreuada mundial està destinada a produir pinso per alimentar bestiar, en molts casos pinso com són cereals, lleguminoses i tal, que podríem menjar directament nosaltres. Clar, i en una situació així en què hi ha molta gent passant gana i d'altra banda en què hi ha problemes greus de sostenibilitat de la producció agrícola, pels quals convindria molt reduir-la una mica, problemes de desertificació, de contaminació d'aqüífers, de despesa energètica. Doncs clar, el fet que hi hagi una part tan gran de la producció agrícola que es faci servir d'una manera tan ineficient com és, en lloc de consumir-la directament, transformar-la en un altre animal i llavors menjar-se aquest animal, doncs clar, lògicament és un problema. Bé, a part del pinso que es produeix agrícolament, segueix existint pastures, i de fet, si tenim en compte les pastures, la superfície que s'està fent servir per produir animals es torna molt més gran, perquè l'eficiència, per unitat de superfície és molt més baixa. De fet, un 30% de la superfície emergida mundial, ni més ni menys, es fa servir en gran part per produir aliments animals. I per tant és l'activitat així humana que té una empremta més gran a nivell de superfície ocupada. Clar, això no sempre és negatiu des del punt de vista ecològic, és a dir, existeixen ecosistemes que sí que amb una certa densitat poden admetre així que hi hagi allà una pastura i fins i tot pot tenir algunes funcions ecològiques que es poden considerar favorables, però en molts casos clarament no és així. Hi ha molts casos en què hi ha sobrepastura, en què això està provocant problemes de desertificació greus, i després també el fet aquest d'ocupar terrenys per bestiar és una de les causes importants de desforestació tropical. És a dir, en el cas de l'Amazònia, per exemple, és la principal causa de desforestació. O sigui, ni més ni menys que l'Amazònia, que com sabeu és una de les àrees del món en què hi ha més biodiversitat i per tant la pèrdua de la selva amazònica és una part important de la sisena extinció que estem vivint ara. Doncs d'aquesta desforestació elevada que hi ha, 3/4 parts de l'àrea que es desforesta va parar a criar bestiar boví, a més amb una eficiència baixíssima. Clar, això seguint amb la lògica de com afecta els humans, abans havíem vist que hi havia un conflicte per l'accés a recursos limitats amb l'alimentació. Aquí el fet de desforestar no només afecta tots els éssers vius que hi ha allà no humans, sinó que afecta també els humans, perquè la selva tropical té moltes funcions a nivell de serveis ecològics, que es diu, a nivell climàtic, de clima regional, de clima global, de les possibilitats que dona aquesta biodiversitat. Doncs res, total que és això, 3/4 parts de la desforestació és per cria de bestiar boví, i una part molt important, que ha emergit així també en els últims anys, és per produir soja, per exportar, per fer servir de pinso. És a dir, aquí, amb aquest gràfic a dalt de tot, veieu així durant uns quants anys les taxes de desforestació. Fixeu-vos que estem movent-nos entorn dels 20.000 quilòmetres quadrats per any. O sigui, per fer-nos una idea, Catalunya té uns 31.000 quilòmetres quadrats, o sigui que la quantitat que es desforesta cada any a l'Amazònia és impressionant. De fet, alguna època s'havia comptat el nombre de Bèlgiques que es desforesten. I com veieu amb l'altre gràfic, doncs bé, la producció de bestiar in situ ha anat pujant, la producció de soja encara ha pujat més,
O sigui, és menys superfície, perquè les dues gràfiques no són a proporció, però en tot cas està pujant més ràpid, i com es veu la tercera gràfica, doncs això està molt lligat a les exportacions, i amb una gran part a les exportacions cap aquí, o sigui, les nostres importacions, les importacions de la Unió Europea. I dintre d'aquestes importacions de la Unió Europea, doncs s'inclou clarament Catalunya, que, com sabeu, per exemple, ens ha multiplicat la població de porcs criats per produir carn d'una manera espectacular. De fet, hi havia una època així en què la Generalitat feia una campanya publicitària que es deia Som 6 milions, i donava molt lloc així a fer bromes, no? Perquè aquella època, com veieu aquí, estàvem cap a uns 6 milions de porcs, també. I bé, doncs això, no? Clar, aquesta quantitat de bestiar, de porcs i d'altres tipus, doncs només és viable sostenir-la, doncs això, a base d'importar grans quantitats de pinso, doncs que en part pot ser aquest que ve de l'Amazònia o que ve d'altres llocs. De fet, si comparem la quantitat de biomassa agrícola que importem, que són les línies que van cap a dalt i les que exportem, clarament doncs, Catalunya té un desequilibri molt gran. Estem important molt més del que exportem a nivell de tones. Clar, si ho comptes en diners surt diferent, però a nivell de tones doncs estem important molt més del que exportem, i això és principalment per mantenir això, no? Per mantenir aquesta cria de bestiar que no es podria vestir només amb els recursos locals. Clar, també un problema associat amb això és que quan tenim aquest transport massiu de biomassa des d'una part del planeta cap a una altra, doncs clar, el cicle de nutrients deixa de tancar-se. Llavors, què passa? L'altra cara de tot això que ens estem enduent, per exemple, de l'Amazònia i de molts altres llocs del món, doncs és que aquí es generi un excedent de nutrients, de fet, com poden ser formes de nitrogen i tal, que amb aquestes quantitats doncs, fàcilment esdevenen contaminació i són de les principals fonts de contaminació d'aquífers, per exemple. O sigui que de nou ens trobem amb problemes causats per aquest sobreconsum de productes animals. I passant al clima, que parlàvem abans, doncs resulta que el consum de productes animals és responsable ni més ni menys que el 18% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Per què? Per diverses coses. O sigui, una part importantíssima, de fet la més important, per la desforestació que vèiem, que és clar, una font tan important de desforestació doncs, vol dir unes quantitats de CO2 cap a l'atmosfera també tremendes. Una altra part, doncs, perquè a través de l'agricultura i també de la pròpia ramaderia, però sobretot per l'ús agrícola, doncs, com que es fan servir molts abonaments nitrogenats i tal, és a dir, el nitrogen és una part important de tot el cicle agrícola i ramader, doncs es genera òxid nitrós, que també és un gas d'efecte hivernacle molt potent. I per últim, doncs, la part així que s'ha dit a vegades més en plan pintoresc, però també és molt real, doncs, la digestió dels remugants és una font de metà important, de gas metà, que és un altre gas d'efecte hivernacle important. O sigui que juntant-ho tot, tenim un 18% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que és més, fins i tot, que si mirem les emissions degudes a tota la crema de combustibles que es fa servir en transport, o sigui, amb cotxes i amb avions, és encara més, no? O sigui, que és una font important. I, per exemple, no fa gaire doncs, es va fer un estudi que calculaven que per assolir un dels objectius que es planteja a vegades, que és d'estabilitzar les concentracions de CO2 equivalent, de CO2 i gasos equivalents, de CO2 i d'altres gasos d'efecte hivernacle, en 450 parts per milió, que és l'unitat que es fa servir, no? Que cada milió de molècules de l'atmosfera, doncs 450 siguin de CO2 o l'equivalent amb altres gasos d'efecte hivernacle, doncs per aconseguir aquest objectiu, que és dels que es baralla moltes vegades, el cost fins al 2050 es reduiria a la meitat només que tothom assumís com a límit la quantitat d'ingestió d'aliments d'origen animal que les societats mèdiques consideren el màxim així per evitar problemes sobre la salut. És a dir, sense fer-nos veganes o vegetarianes, simplement amb això doncs, hi ha el cost aquest d'aconseguir aquest objectiu, es reduiria el 50%, o sigui que realment és una part molt important, és de les que som menys conscients, no?, quan parlem de canvi climàtic, però sí, és una part important. Bé, una altra qüestió ecològica d'un tipus molt diferent, però que també és interessant esmentar, doncs és que, clar, amb aquests sistemes de cria intensiva de bestiar es fan servir molts antibiòtics. Els antibiòtics són una peça clau de tot el sistema que ens manté sense estar carregats d'infeccions, tal com estem funcionant actualment amb les grans masses urbanes i tot això. Un dels grans problemes dels antibiòtics és que els bacteris estan desenvolupant resistència més ràpid del que es desenvolupen nous antibiòtics, i una de les principals universitats on aprenen aquesta resistència doncs, són les granges intensives, no?
O sigui que també és una de les maneres en què ens retorna aquest problema que hem creat, com deia el documental. Bé, i passant, fins ara hem parlat de bestiar així terrestre, diguem, doncs també s'ha d'esmentar que a nivell de pesca doncs, no hi ha menys problemes, que les pesqueries, la gran majoria de pesqueries estan sobreexplotades, fet aquí amb aquest informe del Millennium Ecosystem Assessment, que ve ser el més semblant al panell intergovernamental de canvi climàtic per nivell de biodiversitat, doncs havien trobat això, que agafant les dades oficials i corregint-les, perquè sempre tenen molts biaixos, doncs havien trobat això, no? Que s'havia, tot i que cada vegada es va augmentant més l'esforç de pesca, s'havia arribat a un pic, així, a finals dels 80, i que des de llavors més aviat havia crescut la pesca, doncs perquè, clar, és un impacte tan gran d'extracció doncs que el sistema marí no el pot suportar, a més que té molts impactes col·laterals. I bé, a part que clarament també la pesca és un sector en què són bàsicament els països rics que estem acumulant doncs, una part molt considerable, no? Com es veu amb tota aquesta proliferació de pesquers per aigües somalís que estan atacades pel que la premsa diu que són pirates i tot això, doncs és bastant gràfic. Clar, a més, una cosa interessant, bé, en aquest cas la gràfica sense correccions són dades oficials i per tant segueix tenint un creixement, o sigui, la ratlla de dalt també és la pesca total, que segueix aquí, no es veu tan clarament aquesta minva, però bé, d'aquí l'interessant és la ratlleta puntejada de baix, que és la quantitat que es pesca i que es fa servir com a pinso també, perquè resulta que molta part del que es pesca es fa servir com a pinso, sobretot de pinso per a altres peixos, és a dir, de la piscicultura, que a vegades es presenta com si fos una manera de resoldre el problema de l'esgotament de les pesqueries. De fet, en gran part, el que es fa és criar peixos que s'alimenten a base d'altres peixos i, per tant, doncs, estem al mateix problema d'abans, que es perd moltíssima energia pel camí. Què passa? Que aquests peixos de nivells tròfics més alts doncs, tenen més preu de mercat, no? O sigui que les piscifactories industrials actuals serveixen per guanyar més diners, qui les té, però no per produir més aliment, al contrari. A part doncs, que les piscifactories també són un problema, també causen en molts casos problemes greus de destrucció de manglars, que són una font de subsistència per moltes poblacions humanes. O sigui que juntant tots aquests factors doncs, es veu que és bastant clar el que deia al començament, no? Que si passem cap a una dieta que pot ser perfectament agradable, doncs, que no tingui gens o que tingui menys, simplement doncs, aliments d'origen animal, estem fent moltíssim no només pels animals d'altres espècies, sinó pel planeta en conjunt i de retruc per la nostra pròpia espècie i per una cosa tan bàsica com aconseguir una alimentació així que sigui accessible per tothom del món i que sigui sostenible a llarg termini. O sigui que això, aquí queda dit i li passo el lloc a la Núria perquè hagi de comentar.